Hola, hola, yo soy Gemma y este es mi canal Idioma Música. Esto ya no lo hago. Hola, jo em dic Gemma y us dono la benvinguda a un nuevo vídeo. Bien, y el tema de hoy, recordad que lo habéis elegido vosotros en las votaciones de mi Instagram, que si todavía no me sigues te lo dejaré por aquí. Avui, com heu vist al títol, coneixerem algunes frases fetes en català. Primer de res, hem de saber què és una frase feta i això és molt fàcil. Una frase feta és un grup de paraules que no tenen ni subjecte ni predicat, però encara així tenen un sentit. A més, tenen un sentit figurat i per la seva morfologia no es consideren un refrany. Com us he dit, avui coneixerem algunes frases fetes. Si tu en coneixes alguna més, et convido a que me la deixis als comentaris. La primera frase feta que veurem no té una traducció literal al castellà i és Déu-n'hi-do. Aquesta frase té un origen religiós, però ja ha perdut aquesta connotació. És una frase que expressa sorpresa. Equival al castellà Madre de Dios o Dios mío, encara que aquestes dues frases també tenen una traducció al català. Podem fer-la servir per si mateixa, només dient Déu-n'hi-do, o també al començament d'una frase, com per exemple, Déu-n'hi-do la gent que hi havia. La segona frase és Ves a pastar fang. Literalment, si la traduïm, diríem Ves a amassar barro. És a dir, és una forma molt cordial d'engegar-te a... La següent frase és fer 5 cèntims. És una expressió força catalana. Literalment, si la traduïm, diríem hacer 5 céntimos, que al castellà no té cap sentit, però en català vol dir fer un resum d'una cosa o d'alguna conversa. Plou a bot i barrals. Aquesta és una altra frase que no té traducció al castellà, però vol dir una pluja molt forta, molt intensa. Seria com el llueve a cántaros del castellà. Ser cornut i pagar el beure. Aquesta frase vol dir que, a més de ser la víctima, també has de carregar amb les culpes. La sisena frase és Sant tornem. Aquesta frase té dos possibles sentits. El primer d'ells seria com per reprendre una feina després de fer un descans, un berenar o alguna cosa així. Per exemple, ara hem acabat, Sant tornem. O un segon sentit, que seria més aviat com en to del reny, d'impaciència. Vol dir que una cosa es repeteix sense sentit. Aquesta frase em recorda a una que diem a Venezuela que només entenem nosaltres. I diem, vas a seguir, Abigail. Això per el tema d'una novel·la que va ser massa llarga i tal. N'hi ha per jugar cadires. Aquesta frase ens diu de forma exagerada com és d'increïble o de divertida una cosa. És semblant al flipar del castellà. I si la traduïm literalment al castellà diríem hay para alquilar sillas. La vuitena frase és molt curiosa. És fer dissabte. Aquesta, per estrany que sembli, ens vol dir fer neteja a fons de qualsevol cosa, però no vol dir fer el dia dissabte. Vol dir fer l'acció de netejar. Fer dissabte. La novena frase és escampar la boira. Vol dir distreure'ns, marxar, anar-se'n. Si et diuen ves a escampar la boira, t'estan dient d'una manera molt indirecta que estàs fent una miqueta de nosa. I per últim tenim la frase estrella, per mi, que és bufar i fer ampolles. Aquesta frase es fa servir per indicar la facilitat amb la qual una persona fa alguna cosa. També es pot fer servir dient el contrari. No tot és bufar i fer ampolles.
El seu equivalent al castellà d'Espanya seria coser i cantar. Però una cosa molt curiosa és que a Venezuela diem soplar i hacer botelles. Per això us volia preguntar als que sou llatinoamericans si al vostre país també es fa servir aquesta frase. Si és així, digueu-me'l als comentaris. I això és tot! Si us ha agradat aquest vídeo, recordeu el que heu de fer. Donar-li m'agrada, deixar-me un comentari, seguir-me per Instagram i, sobretot, subscriviu-vos si voleu seguir aprenent amb mi català fàcil. Adiós, en català. Adeu! Fins una propera.